Hola, bon dia. Ara l'Abril, el Roger i jo us farem una explicació sobre la pràctica que hem fet a Medi Natural. Esperem que us agradi l'explicació. Fa dos dies vam fer la pràctica. Primer, necessitem un api, un pot, aigua i colorant. Primer vam posar en el pot l'aigua i després amb un ganivet el colorant. I per acabar vam afegir l'api. Hem esperat dos dies per veure que l'api s'ha tornat de color blau. Hem estat observant el resultat i és cert! Això ha passat perquè la ceba bruta ha viatjat des de la tija fins les fulles pels conductes llenyosos. L'api s'ha tornat de color blau també perquè l'api ha fet el procés de la fotosíntesi. Esperem que us hagi agradat i fins una altra. Gràcies.